El llibre Absència és un llibre en què els poemes s'inspiren sobre unes fotografies de Manuel Cohen, que és un gran fotògraf, un gran artista francès, que ha aconseguit reflectir amb unes imatges d'una bellesa exquisida i al mateix temps impressionant, corprenedora, una reflexió sobre els edificis que queden abandonats, l'absència, no? La vida que roman, la vida que resta, la vida que es pot intuir dins de les parets de les cases que han caigut o que estan abandonades i que han format o que s'integren en un espai, diguem-ne, d'abandonament, de desolació, de tristesa, però que al mateix temps tenen, diguem-ne, aquesta capacitat d'abocar tota la vida que s'hi havia produït. Els poemes, per tant, diguem-ne, parlen de les fotografies, introdueixen també una reflexió sobre el que representa Tortosa des del punt de vista històric, des del punt de vista de la seva relació amb el paisatge, des del punt de vista de la seva relació amb els pobles successius que l'han habitada, no? Per tant, diguem-ne, intenta acompanyar els poemes, que ells mateixos, evidentment, són una obra d'art excepcional. Quisimos hacer vistas de Tortosa desde los tejados. Entonces empezamos a hacer muchísimas fotos desde los tejados. Y en aquel momento, cuando íbamos a fotografiar un tejado, pasamos por los interiores. Y cuando vi a los interiores abandonados, tuve la misma sensación que cuando estaba fotografiando Pompeya. Yo soy un fotógrafo especializado en el patrimonio y en el arte. Y tuve la misma sensación que cuando fotografié los frescos, todas estas casas abandonadas de hace miles de años. La sensación de entrar en un sitio donde todavía se siente la presencia de la gente. Y decidí darle un vuelco total y concentrarme sobre esto. Entonces, lo que quería transmitir es un poco paradójico, porque a la vez es el sentimiento de la ausencia, pero por otra parte quería que se sintiera, digamos, la presencia. Tengo algunas fotos donde no hay nadie, pero uno puede sentir que la gente ha estado aquí, todavía está aquí.